Bon vespre. A continuació, les darreres, que no les últimes notícies. Però abans voldria dir unes paraules. Di-mi-tesc. Però què dius? Di-mi-tesc. Que paris de fer sas, escolta. Què? Balears és l'única comunitat on descendeix l'atur el mes de febrer. Oh, i mira que és difícil, perquè en tots els polítics que hi ha s'atur. No pateixis, Andreu. Segur que les mesures que Zapatero està propugnant seran efectives per la nostra classe pública. Se fa saber! Queda lliure una plaça de bal a l'Ajuntament de Costella! No, que és molt petit i tothom se coneix, eh? I no se poden fer mangarrufes. Ui, no, jo pas. Ja hi vaig a ser una temporada i ja no s'hi pot treure més suc. Bé, i doncs, se fa saber! També tenim una plaça per president o presidenta del Parlament! Aquesta feina és una trampa. Li has de veure les cares als teus enemics cada setmana i no pots decidir res. No, i no hi ha manera de posar ordre, ja vos ho dic jo. I el sou no compensen l'esforç. Només tenen un mes de vacances per Nadal, 3 per l'estiu. Ei, doncs, se fa saber que la darrera vacant de feina és per renovar el govern. Sabeu què? Jo me'n vaig. Tanmateix, en aquesta oficina no tenen feina de qualitat per I nosaltres. doncs jo no me mouré d'aquí. M'hauran de treure en la cadira. Ser polític ja no és el que era. Les possibilitats laborals no s'ajusten als nostres estudis. Un moment, no deveu voler fer de picapedrer? Dona! Meu! Les institucions públiques passen per una situació d'inestabilitat que de ben segur serà temporal. Sí, com els temporals, perquè el vent tant bufa cap a un costat com et gira cap a l'altre. Molesta? Molesta? La solució a l'actual crisi és ja imminent. Ni parlar-ne, eh? Per aquí no pas. La companyia municipal d'aigües del control, jo. Ho podem negociar. Per l'empresa funerària i 2 ajuntaments. No, això no funciona així. Les lleis diuen... Està bé, les lleis. D'acord, parlant-ne. Te dones consell, la de transports i accions de instituts No, sanitaris. s'ha de transport no val res. Els autobusos i els trens no arriben mai quan toca. Me sap molt de greu, però l'empresa d'aigües ara és meva. I recordeu que m'haureu de pagar un cànon cada vegada que hi passeu. No! Ara te toca a tu. Jaume III, això és meva. 7.700 euros. Formentera vol potenciar el seu turisme i invertirà 1 milió d'euros en promocionar l'illa. 1 milió d'euros? Ah! Però si per 10 euros hi ha gent que te faria un anunci de Formentera que flipes. Ah, sí? I qui? En Torito? Ja el deixen tornar? Ah, va, calla. I mira aquestes imatges. Veniu a Formentera, veniu a Formentera, veniu. Au, nines, poseu-vos en pau que m'ho anem a nedar. Nedar. Jo no he cobrat la sortida. No l'he cobrada. Tu el que no has pagat és fiança a la presó, eh? Dus tots la partida igual. Què m'estàs dient? Que tenies que pagar la fiança a la presó. No, te penses que l'ha pagada? No, després vol cobrar sempre que passem per les seves cases. I tu calla, L'únic que paga són jo. Findal dels nassos, eh? L'altre dia al Parlament m'ha dir el mateix, eh? Ja està bé! No puc més! S'ha acabat! Fora! A la merda! Ja, mateix, part! Vinga, eh? Vinga, va. La Unió Europea...